A part d'intentar mantenir els estrògens una miqueta més alts, evitant que baixin, hem de procurar mantenir la testosterona també elevada, que amb l'envelliment la producció de testosterona va disminuint, tant en els homes com en les dones, però hem d'intentar també mantenir-la elevada. Hi ha alguns exercicis que afavoreixen la formació de múscul, o com a mínim eviten la pèrdua de múscul. I no solament serveix anar a caminar, que hi ha molta gent que ja ho fa. Hem de buscar aigües que tinguin alguna més de minerals per mantenir-nos hidratades. I després aquí, mira, faig l'apunt aquí del brou, el brou d'ossos. No sé si alguna vegada en feu o no, de brou d'ossos. No? És molt interessant perquè, com hem vist amb la medicina tradicional xinesa, en aquell cercle, l'element aigua i els ronyons regien els ossos, amb la qual cosa si nosaltres ens fem caldos d'ossos, que si voleu us l'explico, l'heu fet alguna vegada? Us l'explico.